Doncs Enginyera va néixer arran de les dificultats, diguem, que vaig tenir des de l'època meva universitària, que m'ha acompanyat tota la meva trajectòria professional, pel fet d'estar en un lloc considerat d'homes i ser una dona. Jo vaig estudiar enginyeria mecànica i eren molt poques noies. Llavors, vaig tenir certes dificultats, després a la vida professional també he viscut el que seria el masclisme. Llavors, tinc dos nens i una nena i em vaig plantejar, puc fer alguna cosa perquè ho tinguin més fàcil que jo, triïn el que triïn, I vaig pensar, vaig començar a fer tallers a l'escola d'ells i vaig veure que, evidentment, els interessos i les capacitats no depenien del gènere. I vaig dir, això ho haig de fer gran, I vam començar així. Avui és el dia de les matemàtiques i hem fet una gincama matemàtica. Llavors, hem dividit totes les zones en 20 taules, on a cada taula hi havia un repte. Llavors havien d'anar passant, cada 3 minuts, havien de resoldre un repte i anar canviant de taula fins a resoldre les 20 taules, els 20 reptes. Ja fa anys que el dia de les matemàtiques ens agrada muntar alguna cosa especial relacionada amb matemàtiques o fins i tot si es pot relacionar amb altres matèries millor. I l'any passat va ser la primera que vam organitzar una gincama, però ens va portar una feinada increïble i la van fer forces cursos. Llavors aquest any buscàvem alguna cosa per no haver de repetir. I buscant per internet vam trobar el projecte d'Enginyera, ens va encantar, ens vam posar en contacte amb ells i va sorgir així. És molt important els referents. Si no coneixen cap dona enginyera, és molt difícil que alguna d'elles pensi jo també ho puc ser, o biòloga, o el que sigui, Llavors nosaltres en el nostre equip sempre som un 50% mínim de noies. I llavors així veuen aquests referents femenins i els expliquem també les dificultats que hem pogut tenir, els errors que hem pogut fer i veure que simplement som felices fent la nostra feina. No hem d'anar a buscar la Marie Curie o grans estrelles de la ciència o de la tecnologia, sinó que simplement estudiïn, que no es posin límits, que estudiïn el que els hi pugui motivar i agradar.